Bon dia a tothom, ohayou gozaimasu, benvinguts al canal del Tanuki Estelat. Avui, aprofitant que fa bon temps, he vingut a passejar al parc de Ueno. I mireu aquí darrere meu, a veure si s'aprecia bé, ja estan els cirerers tots florits. Anem a fer una passejadeta per aquí. Aquí a l'entrada del parc hi ha aquests fanals, no sé si deuen fer algun matsuri o és per algun motiu, però està tot ple de noms d'empreses i han pagat per posar aquests llums aquí. El parc d'Ueno va ser una donació de l'emperador Taisho al 1924 a la ciutat de Tòquio. És un lloc molt popular entre els turistes que venen aquí al Japó, però també per als propis japonesos. I és que ara, quan hi ha els cirerers en flor, és molt bonic de veure. Aquesta és l'estàtua de Saigo Takamori. Va ser un samurai i polític japonès de finals de l'era Edo i principis de l'era Meiji. Va participar a la restauració Meiji. Aquesta és l'estàtua del príncep Komatsunomiya Akihito, que va ser el primer president de la Creu Roja japonesa. Mireu quina tapa de clavegueram més maca! Aquest edifici que hi ha aquí al final és el Museu Nacional. També s'hi troba el Zoo de Ueno. Últimament és bastant popular, degut a que fa uns anyets va néixer un cadell de panda. Són ben macos els pandes. I potser degut als pandes tenim aquesta bústia tan simpàtica aquí. Aquí a Ueno hi ha diversos museus i un és aquest, el Museu Nacional d'Art Occidental, que està declarat per la UNESCO Patrimoni de la Humanitat. He tingut mala sort i l'he enxampat en obres. Aquí tenim l'entrada a un petit temple. És que n'hi ha bastants aquí de temples a Ueno. I és bastant interessant passar per tots aquests torii. Avui fa una mica de calor i aquesta ombra s'agraeix. I tot i estar al bell mig de Tòquio, aquí hi ha molta calma. Tenim un cirerer ben florit. Aquí és on et neteges les mans per purificar-te. Aquí al temple Kiyomizu Kanondo. Hi ha un mirador que és bastant peculiar. Anem a veure'l. Aquesta és la vista davantera del temple, on pots comprar els teus souvenirs, demanar sort als déus. Aquí tenim aquest arbre que li han donat aquesta forma circular
per poder tindre una bona visió del temple que hi ha allà, que ara anirem a veure'l. Aquí a baix està el Negai Dama. Es diu que has de tirar una pedra blanca, em sembla, aquí dins, 5 vegades. I si ho encertes et pot concedir un desig. El temple que hi ha aquí al final es diu Shinobazu Benten-do i l'envolta el llac Shinobazu. I com a curiositat, mentre caminem cap al llac, està tot ple de tendes de menjar. Així és com es veuria un matsuri. Hi ha yakisoba, yakitori, cogombra en un pal, okonomiyaki, hi ha kebab, patates amb mantega, també hi ha karages, cita de planxa i ja estem aquí. Ja hem arribat al temple. Aquí la gent demana els seus desitjos i mireu això. Això està dibuixat per algú. I aquí entremig d'aquests gratacels, que són Tower Mansion, blocs de pisos, tenim l'atracció més popular, que són aquests vaixells petitets, barques, per donar un passeig per dins del llac. I donaré una volteta, però com que estic jo sol i és una miqueta car, aquí entremig del llac hi ha aquest passeig que està tot ple de cirerers, tot i que no estan acabats de florir del tot. Aquí a Ueno hi ha molts racons interessants per veure, però només he ensenyat els més populars, perquè si no acabaria sent un vídeo molt llarg. I amb aquesta vista d'aquí acaba el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat a tots i anem.